Pareu atenció, mireu, aquests betlens que veureu ara formen part de la ruta de pessebres que es poden fer durant aquestes festes a Felanitx. Són un grapat de naixements ubicats a diferents localitzacions del poble. L'estrella de la ruta és el betlem de la Casa de Cultura que ha visitat la nostra companya Inés Mateu. Efectivament, reconeixeu aquest paisatge, és Porto Colom. Forma part d'aquest betlem espectacular de ni més ni manco 16 metres quadrats, pràcticament 250 peces fetes a mà. És l'estrella d'aquesta ruta de betlems que hi ha a aquestes festes a Felanitx i el seu creador és en Bernat, el tenim aquí. Bernat, és espectacular aquest betlem, primer de tot, enhorabona. Ara l'estàvem veient, té molt de detalls. Quin tipus de detalls hi trobàvem? A veure. Bé, jo enguany, dins aquest betlem tradicional mallorquí, he intentat fer una sèrie de referències, diguem, a la comarca de Felanitx. Una és, evidentment, el Ribetó, que és un dels llocs més emblemàtics de Porto Colom, amb les seves barraques. He intentat recordar com era el Ribetó quan jo era petit, que tenia aquelles aigües transparents que ara han desaparegudes, desgraciadament, de Porto Colom, i recuperar, diguem, aquesta nostàlgia de com era Porto Colom. Una altra referència important són els cavallets que tenim aquí. Un altre element també... Que se'n van cap al naixement, què més? Se'n van cap al naixement. Un altre referent per Felanitx és el saquer d'ubercots que n'hi havia a totes les cases un temps a fora vila. És una de les peces noves d'enguany que ha cridat més atenció. I la resta, diguem, representa la Mallorca rural, la Mallorca d'aquell temps, en els oficis que hi havia, des dels carboners, els nevaters, les cuidores d'oliva... Bernat, les peces, a més, són fetes teves. N'hi ha unes 200, 250. És una passada. Quin tipus de material has utilitzat i què t'ha duit fer tota aquesta feinada? Quant de temps? Bé, fa un parell d'anys que faig feina, fa 3 anys que vaig aprendre a fer figures de fang, es fan cuit, i la majoria ja són fetes meves. Abans els comprava a la plaça Major, encara n'hi ha qualcunes d'allà, però la resta, diguem, ja són fetes meves, com totes aquestes d'aquí, etc. Quant de temps has tardat en fer aquest betlem? Muntar-lo? Bé, muntar-lo una setmana sencera. Una setmana i has tingut ajudants que els tenim aquí, com en Llorenç, en Joan Antoni. Llorenç, una ruta de Felanitx que té molt de betlems. Explica'm-nos el perquè d'aquesta ruta. Bé, això va començar fa 6 anys, amb un parell de joves, jo encara no era en aquell moment, però vàrem intentar que volíem revitalitzar un poc el centre de Felanitx, almenys per Nadal. I el que tenim ara són betlems a comerços tancats, local buis, i així donem un poquet de vida a aquestes festes. A més, Toni, hi ha molt de betlems diferents. Tu també ets betlemista. Què hi trobam en aquesta ruta? Sí, com tot hi ha molt d'estils i podem trobar des de betlems mallorquins com aquest i els de Llorenç, fins a betlems populars, d'això que fem cada dia a casa, betlem de Playmobil, betlems hebreus... De tot tipus, sí, bastant variat. També en Joan és betlemista, però en Joan, que tu ets molt jove, quant d'any tens? Jo tinc 18 anys i sí, vull dir, quan som petits tenim per mi tots fem el betlem que nostra, i és que jo quan tu tornes més gran, i fa més versa, fer-lo, però jo crec que si seguim la tradició la poden seguir, la poden recuperar, la poden professionalitzar i això és el que m'he intentat fer. I jo animo a tothom que faci el betlem, que s'animin, si fa qualque any que no l'han fet, que el tornin a fer, i enguany que tenim temps a fer betlem. I que enguany que tenim temps també a visitar aquesta ruta de Felanitx, ja ho veus, espectacular. No només hi ha aquest betlem, vos asseguram que val la pena venir aquí i, a més de visitar els betlems, també donar una empenta també en el mateix temps en el petit comerç. Gràcies, Inés. I ara sí, moment de fer una